Al veure aquest mur groc no m'he pogut estar. Darrerament hi ha persones que es queixen dels llaços grocs i la seva utilització en l'espai públic. Els mateixos que es queixen de que no s'ha de dur la política a l'esport o que no s'ha d'utilitzar l'espai públic per lluir símbols polítics que només representen a una part de la societat són precisament els responsables de la judicialització de la política. I alguns d'ells també són els responsables o culpables de la politització de la institució de la justícia. És curiós que, per un cantó, dient això només parlen del que no comparteixen i, per l'altre cantó, es tenen per defecte el fet de que les seves idees i sentiments sí que representen a tothom. Això, juntament amb el discurs dogmàtic de respectar sempre les decisions judicials, cosa que no sempre fan amb les que no són del seu gust, em permeto fer una reflexió. Sincerament, crec que si honestament tenim la convicció, amb una escrupulosa sinceritat i un raonament fonamentat, que ens trobem davant d'una situació injusta, d'una llei injusta, no només tenim el dret de protestar, sinó que aquest dret esdevé un deure. El fet de romandre en silenci, perquè és el que diu la llei i s'ha de respectar, és un argument que no busca una solució, busca submissió. No busca ser un argument de pes per refutar altres idees. Busca simplement aturar el debat. Si a més de ser una llei injusta ens trobem que els responsables de fer respectar les lleis la deformen al seu gust i fins i tot se la inventen, o s'inventen situacions per utilitzar-les al seu gust, si s'utilitza aquesta llei per fer mal a innocents, i a més ho saben, de cap de les maneres podem considerar-ho justícia. La societat no pot ser aliena a això i, en conseqüència, tampoc ho són el món de l'esport i les arts. A romandre aliens ens acaba convertint en còmplices. La injustícia és més greu quan és aixoplugada per la llei. Si se sap i no es reconeix per intentar quedar al marge o treure benefici, és covardia o indigència moral. El temps em sembla que ens acabarà jutjant a tots i posant al nostre lloc. Això no ho hem d'oblidar. És normal que els pintors, els dibuixants, els autors de còmic plastin les seves inquietuds en dibuixos i cargots, que els músics creïn melodies amb lletres de protesta i que els humoristes i pallassos amb els seus nassos ens robin somriures i així la resta de la societat. Doncs bé, des del meu humil espai digital tampoc em puc romandre aliè. Anava a dir llibertat i justícia per tots els presos polítics, però no. Per totes les persones segrestades, exiliades, reprimides i perseguides de manera injusta. Solidaritat amb les víctimes de l'Estat i les seves famílies. Salut i llibertat.